Hola, què tal? Com esteu? Doncs amb aquesta presentació el que faré és explicar una mica les meditacions metafísiques. Sabeu que és un text que entra a les PAU, concretament la primera, la segona, la cinquena i la sisena. Una de les obres més importants de René Descartes, sens dubte, una obra de l'any 1641. Sabeu que hi ha aquella edició amb les objeccions i les respostes d'altres filòsofs de la seva època, contemporanis a Descartes. No? Aquesta obra que està escrita en llatí, Meditaciones de Prima Filosofia, i que ens serveix també per fer una anàlisi del pensament del gran filòsof francès. No? Molt bé, doncs comencem amb la primera meditació, que es titula de les coses que es poden posar en dubte. Aquí en aquesta primera part dubta sobre les opinions que s'havien considerat fins llavors com a veritables i per tant el que fa és un exercici de destrucció de les velles opinions. Clarament aquest exercici que és el dubte metòdic, com sabeu, en el qual caldrà considerar que totes les opinions que hem tingut al llarg de la nostra vida, tot allò que ens han ensenyat, pot ser considerat com a fals. També el dubte dels sentits, els sentits ens enganyen, no ens podem refiar d'aquells que ens han enganyat almenys un cop, i en els somnis ens representem coses semblants a les de l'estat de vigília. Per tant, no puc distingir amb claredat amb dos estats, no puc distingir realment quan estic somiant, quan estic dormint i quan estic despert. Aquesta és un altre dels elements que entren dintre del dubte metòdic. Recordeu la impossibilitat de distingir el somni de la vigília. Encara que les coses generals puguin ser imaginàries, haurem d'admetre que hi ha coses simples i universals que existeixen. Sobre això, clarament, Descartes, com bon matemàtic, diu que l'aritmètica i la geometria tracten de coses simples i generals, certes i indubtables. Si estigui despert o estigui dormint, 2 més 3 seguiran sent 5. Aquí és on apareix la hipòtesi del Déu enganyador, on Descartes es pregunta qui m'assegura que Déu no ha volgut fer que m'equivoqui en raonar matemàticament. És a dir, aquesta hipòtesi del Déu enganyador que després donarà lloc a la hipòtesi del geni maligne. Aleshores diu, Déu no pot ser que m'estigui enganyant, perquè Déu és sumament bo, i seria contrari a la seva bondat que m'hagi creat, de manera que sempre m'enganyi. Com menys poderós sigui el creador, més probable serà que jo m'equivoqui sempre. Tot i que hi ha moltes creences que sospito que són molt probables, he d'esforçar-me en jutjar-les falses. I aleshores, quan apareix la hipòtesi del geni maligne, Déu no em pot enganyar perquè Déu és suprema bondat i aleshores seria un problema, òbviament, que Déu m'enganyés, i aleshores planteja la hipòtesi del geni maligne. Podria existir un geni maligne que s'entretingués enganyant-me, fent-me veure que 2 més 2 són 4 i que el quadrat té 4 costats. Aleshores, aquesta hipòtesi del geni maligne és el dubte de les veritats matemàtiques, per tant, portar aquest dubte a l'escepticisme universal. Sabeu que Descartes no és un escèptic, és a dir, que Descartes planteja que hi ha d'haver una veritat, un primer principi universal, absolut, del qual puguem partir. Tot i així, ell se n'adona que les velles opinions són tan seductores que ens costa no recaure-hi i que hi ha opinions que ens és molt difícil considerar-les com a falses. Comença la segona meditació, que es titula de la naturalesa de la ment humana i que és més fàcil de conèixer que el cos. Llavors aquí Descartes considera o suposa, ell diu, suposaré que tot el que veig és fals, però encara que suposi que tot el que veig és fals, clarament jo sóc alguna cosa. És a dir, jo puc dubtar del fet que estic dubtant, i si dubto vol dir que penso, i si penso vol dir que sóc. Per tant, el cogito, famós, que ja havia plantejat el discurs del mètode, je pense, je suis, aquí apareix amb la formulació jo penso, jo soc, que serà el primer principi absolutament veritable. És a dir, jo puc dubtar de tot, però clarament no puc dubtar del meu jo. Ell diu també que la ment no pot tenir les propietats dels cossos, per tant la ment és una cosa diferent respecte del cos, i per això en la definició d'ell mateix el cos no hi pot entrar. I aleshores ell pregunta, què soc? I diu, jo soc una cosa que pensa, una res cogitans, una substància pensant, un esperit, un enteniment o una raó. El pensament és un atribut que em pertany. Recordeu que dintre del concepte de substància parla també del concepte d'atribut i després del concepte de moda. El pensament és un atribut que em pertany, existeixo mentre estigui pensant, la meva existència rau en el pensament i el jo no depèn de res material per ser conegut. Soc jo qui dubta, qui entén, qui desitja, qui sent i qui percep. I aleshores introdueix l'exemple famós de la cera, i diu que el que coneixem distintament en un bocí de cera no són les qualitats sensibles, que canvien. És a dir, la cera va canviant i clarament jo adverteixo o me n'adono que hi ha alguna cosa que roman en aquella cera, malgrat que les propietats sensibles estiguin canviant. És a dir, malgrat els canvis, hi ha d'haver alguna cosa que roman.
No puc entendre la cera sense una ment humana. No puc saber què és la cera si no hi ha un jo al darrere. Em conec, per tant, jo mateix amb més claredat i distinció que no pas la cera. Encara que tot el que pensi sigui fals, n'hi ha prou en pensar per ser. I aquest és el fonament del racionalisme cartesià. No? És a dir, el ser ve donat pel pensar. Jo penso, per tant, jo sóc. I aleshores estableix una diferència entre la percepció sensible i el coneixement racional. Concebem els cossos només amb l'enteniment. Jo sé que els cossos romanen els mateixos, que continuen essent els mateixos, precisament per una inspecció de l'esperit, per una inspecció de la ment. Comença la meditació tercera, que tracta sobre l'existència de Déu. Diu Descartes, insisteix una altra vegada en el cogito, jo sóc una cosa que pensa, que dubta, que afirma, que nega, que coneix, que estima, que odia, que vol, que no vol i que sent. Encara que les coses que penso no siguin res, el que és cert és que les estic pensant. Introdueix també un record aquí del Déu enganyador que posava en dubte les veritats matemàtiques. Però Déu no em pot enganyar, ja ho havíem dit, i per tant hi ha una necessitat de demostrar l'existència de Déu abans de tirar endavant. Per veure clarament si pot ser enganyador, però ja, de fet, el plantejament inclourà la resposta. Déu no pot ser enganyador. Divideix els pensaments, parla de les imatges, que són representacions de coses, les volicions, l'acte de voler, l'acte de la voluntat, i els judicis, que efectuen accions. Les idees en si no poden ser falses. Diu, tant se val que imagini una cabra o una quimera. Una quimera no existeix, però una cabra sí. Els judicis poden ser falsos. Podem plantejar, per tant, un error en el judici. Pensar que les idees que hi ha en mi són semblants a les coses que hi ha fora de mi. I aleshores és quan Descartes planteja els tipus d'idees, les adventícies, que són les sensibles, les que venen donades a través de l'experiència, les factícies, que són les inventades, les que construïm a partir de les idees adventícies, per exemple la idea de Centaure, i les idees innates, que són aquelles que tinc de naixement, per tant, que venen amb mi, de fàbrica, no? I que una mica també justifiquen el racionalisme cartesià. El racionalisme parteix d'aquesta afirmació de les idees innates. Les idees sensibles són involuntàries, s'assemblen als seus objectes, però hi ha casos en què són diferents. El Sol l'experimento com a petit, però l'astronomia diu el contrari. Jo veig el Sol molt petit, però el Sol no és molt petit, com sabem. Fins ara havia cregut en l'existència de les coses externes per un impuls sec, és a dir, aquest realisme ingenu, que em porta a afirmar que les coses sensibles existeixen, però que clarament no tinc un fonament prou arrelat com per poder demostrar-ho de forma fefaent. Les idees que representen substàncies contenen més realitat objectiva que les que representen modes o accidents. Hi ha tanta realitat en la causa com en l'efecte. I aleshores diu, el més perfecte no pot dependre del menys perfecte, és a dir, no pot ser que la idea de Déu me l'hagi donat jo. Per tant, un ésser infinitament perfecte, la causa d'aquest ésser infinitament perfecte no pot ser un ésser que és imperfecte per definició. L'afirmació, tot el que es troba objectivament en la idea es troba efectivament en la causa. Clarament, si en la idea es troba l'existència, en la causa es troba l'existència. Per tant, si jo en la idea de Déu tinc l'existència, Déu existeix. Cal arribar, per tant, a una idea primera, la causa de la qual sigui un patró o model. I a part de la idea del jo, n'hi ha una idea, que és la idea d'infinita perfecció, que representa Déu. Algunes de les idees clares i distintes que tinc poden provenir de mi, clarament, però la idea de Déu, d'infinita perfecció, per tant, no pot provenir de mi perquè jo sóc finit. Llavors, què és Déu? Déu és una substància infinita, eterna, immutable, independent, omniscient, omnipotent i creadora. Jo no puc haver format aquesta idea. Per tant, aquesta idea d'infinita perfecció ha de provenir d'un ésser infinitament perfecte, és a dir, Déu. La conclusió de Descartes és clara, Déu existeix. Diu també Descartes que hi ha més realitat en la substància infinita que en la finita, i clarament, com que posseeix més realitat, evidentment tenim aquesta idea de Déu, que és una idea clara i distinta, amb més realitat representacional que cap altra. És la idea que conté tots els atributs, que conté totes les perfeccions. Evidentment no comprenc l'infinit, però la idea de Déu és la més clara i distinta. I d'on he rebut aquesta existència? D'on he rebut l'existència? Si fos totalment independent, jo seria Déu, però no sóc totalment independent. L'única substància realment que s'ajusta a la definició de substància és Déu, perquè és la res infinita, la substància infinita. Hi ha d'haver, per tant, una primera causa. La idea de Déu és una idea innata. És com la marca del meu autor. La meva existència com un jo implica la de Déu. És a dir, que la idea de Déu es troba impresa a les nostres ments. Déu no ens pot enganyar,
perquè l'engany implica defecte i Déu és perfecte. El defecte és una imperfecció i Déu és infinitament perfecte. Llavors, diu Descartes, és el moment de contemplar la bellesa de la llum divina, que és el que ens anticipa la vida eterna. Aquesta concessió, diríem, religiosa en aquesta meditació tercera. I entrem a la meditació quarta, que tracta sobre la veritat i la falsedat. El coneixement del jo i de Déu és superior que el de les coses externes. Jo tinc un coneixement de mi mateix i he demostrat també l'existència de Déu. Per tant, de moment, no he demostrat que les coses externes existeixin. Déu no pot ser enganyador. Puc tenir coneixements vertaders sobre el món. Per tant, l'error no depèn de Déu, l'error depèn de mi. La seva causa, clarament, no és la divinitat. No sóc capaç d'entendre els designis de Déu que m'ha creat amb l'opció de l'error. És a dir, no sóc capaç d'entendre el que Déu ha volgut per mi, perquè, a més, m'ha creat amb aquesta opció d'equivocar-me, ja que l'ésser humà s'equivoca per definició. La meditació quarta també considera que la totalitat de la creació és perfecta, però no les criatures particulars, els éssers concrets no ho són. Les causes de l'error són l'enteniment i la voluntat, concretament el fet que no retinc la meva voluntat dins els límits de l'enteniment. Per tant, aquesta, diríem, oposició entre enteniment i voluntat són les causes d'aquest error humà. El dualisme cartesià, ben conegut, no només existeixo com una cosa que pensa, sinó que alhora tinc una idea de la naturalesa material. Tinc una idea, per tant, dels cossos. La imperfecció és pròpia de l'ésser humà i del mal ús de la llibertat. El fet que sovint utilitzem la llibertat de forma errònia i aleshores ens fa imperfectes. És millor que algunes de les parts de l'univers tinguin defectes que un univers on tot sigui igual. És a dir, fins i tot podríem dir que analitzant la globalitat, si veiem que algunes de les parts tenen defectes, segurament no és tant un mal, sinó un bé. Déu m'ha donat la possibilitat de no fer mai un judici sobre coses que no sé clarament si són veritat. No puc equivocar-me, no puc errar, si mantinc la meva voluntat dins els marges del meu coneixement. He après el que he d'evitar per no equivocar-me. I aleshores comença la meditació cinquena, que tracta de l'essència de les coses materials, i novament torna a repetir el tema de l'existència de Déu. Cal, diu ell, que ens desempalleguem dels dubtes i mirem si podem tenir algun coneixement sobre les coses materials. Abans d'examinar si existeixen, hem de fer referència a les seves idees. Quines són les idees de les coses materials? Quines són les idees dels cossos? La idea d'extensió i de les seves parts, la longitud, la llargada i la profunditat. Són idees no fingides, sinó amb una naturalesa immutable, perquè en un triangle els seus angles equivalen a dos rectes. No són un pur no res, per tant, són idees que tenen un fonament. Torna una altra vegada al tema de Déu i diu: en mi trobo la idea d'un ésser màximament perfecte, igual com hi trobo la d'una figura i un nombre, és a dir, que vol demostrar l'existència de Déu de la mateixa manera que demostrem les diferents veritats matemàtiques. Tendeixo a pensar que l'existència pot separar-se de l'essència de Déu, per tant, que puc pensar Déu com a no existent. Però no es poden separar, diu ell, ja que no es pot concebre un Déu al qual li manqui l'existència, igual que no es pot concebre una muntanya a la qual li manqui la vall. Per tant, és la necessitat de l'existència de Déu allò que determina el meu pensament a concebre'l així. Clarament, doncs, l'essència implica l'existència. El fet de tenir una idea de Déu que conté les perfeccions dona com a conseqüència que Déu ha d'existir perquè és l'ésser sumament perfecte. I aquí veiem clarament la influència de Sant Anselm de Canterbury. Sempre que pensi en l'ésser sobirà, li he d'atribuir totes les perfeccions. Aquí, clarament, recordeu, l'ésser més gran que el qual res no pot ser pensat. Si aquest ésser conté totes les perfeccions, clarament ha d'existir, perquè si no ja no seria l'ésser més gran que el qual res no pot ser pensat. La certesa de la resta de coses depèn de la veritat que hi ha un Déu existent, perquè la seva idea es presenta clarament i distintament. I bé, després de reconèixer que hi ha un Déu, reconec que totes les coses en depenen i que no és enganyador. Per tant, el que conec clarament i distintament no pot ser fals. Déu actua així com a garantia de certesa, com a garantia de veritat. I per últim, l'última meditació, la meditació sisena, que du com a títol de l'existència de les coses materials i de la distinció real entre l'ànima i el cos de l'home. Ens queda per examinar si existeixen les coses materials. Déu és capaç de produir totes les coses que puc concebre distintament. El món extern es redueix a les idees de les qualitats primàries. Recordeu, aquelles que es poden percebre en més d'un sentit, aquelles, per tant, que tenen a veure amb el moviment, l'extensió i la figura, i que no són el color, perquè el color només es pot percebre a través d'un sentit, i el color, diríem, que és una qualitat secundària. Diferència entre la imaginació i la pura intel·lecció o concepció.
imaginar objectes geomètrics implica un esforç que no s'ha de fer per concebre'ls. És a dir, imaginar, tenir la imatge a la ment, no és el mateix que tenir el concepte a la ment. La imaginació sembla que depèn d'alguna cosa que no és mental. Imagino també les qualitats secundàries. Són aquelles que es perceben a través d'un sentit i haurem, per tant, d'examinar què significa sentir. Puc esmentar les sensacions externes i les internes. Considerant les idees de les qualitats, calia concloure que podia percebre coses diferents del pensament, els cossos d'on provenien aquestes idees. Per tant, que podia tenir la idea de taula i podia concebre el que és una taula, no? Els cossos d'on provenien aquestes idees. Encara que les idees que arriben pels sentits es presentessin en contra de la meva voluntat, això no provaria que procedissin de coses diferents de mi. Soc una cosa que pensa, diu Descartes. Potser tinc un cos, però com tinc idees clares i distintes de mi mateix com a cosa pensant i del meu cos com a cosa extensa, soc diferent del cos i puc existir sense ell. Per tant, això planteja clarament el que seria la immortalitat de l'ànima, és a dir, que podria existir la meva ànima, ment, sense el cos. Hi ha facultats que han d'existir en una substància extensa. Tenim una facultat passiva de sentir, però hi ha d'haver una facultat activa que produeixi les idees de les coses materials. Aquesta facultat, on s'ha de trobar? O bé s'ha de trobar en una substància diferent de mi, que posseeixi formalment o eminentment la realitat objectiva de les idees. Aquesta substància podria ser Déu, podria ser un cos, o podria ser una substància més noble que els cossos. Déu no ens pot enganyar, per tant, no ens envia directament aquestes idees ni indirectament per una altra criatura. I Déu m'ha donat una forta inclinació a pensar o a creure que aquestes idees dels cossos procedeixen dels cossos. Per tant, conclusió, els cossos existeixen. Les coses posseeixen realment les qualitats primàries d'extensió, figura i moviment, però no necessàriament les secundàries, ja que recordeu que les qualitats secundàries són subjectives. Les úniques que són objectives són les qualitats primàries, extensió, figura i moviment. Torna a incidir amb el dualisme entre cos i ment i parla de l'analogia entre el pilot i la nau, aquesta analogia entre el timoner i la nau que havíem observat ja en la filosofia platònica. I doncs, recordeu també en la filosofia de Plató, quan deia Plató que el cos és una presó, no? Diríem, per a l'ànima, i que l'ànima, per tant, ha de separar-se del cos. Però les sensacions internes em mostren que estic unit estretament al meu cos, perquè quan rebo una ferida sento dolor. Recordeu el tema de la comunicació de les substàncies que resoldrà fisiològicament amb la glàndula pineal. Des de petits cometem l'errada de pensar que les coses són com les veiem, per exemple la magnitud del Sol, i ens adonem que clarament el Sol és molt més gran de com el veiem. Les sensacions són útils, la qual cosa no vol dir que siguin vertaderes. Això, doncs, una mica em recorda la vida de l'opinió de Parmènides quan parlava de les opinions dels mortals, no? Que poden ser útils, però realment no vol dir que siguin certes. La meva naturalesa no coneix universalment totes les coses. Som finits i tenim un coneixement limitat. Aquesta idea de la finitud, del fet que el coneixement és limitat, és una idea que la veurem també en la filosofia posterior. Un dels autors més destacats en aquest sentit serà Kant, quan parli clarament que l'ésser humà és una raó finita i que l'estudi del coneixement ha d'incloure també l'estudi dels límits del coneixement. La pregunta que es formula Descartes: com és que la bondat de Déu no evita que la naturalesa de l'ésser humà sigui fal·lible? És a dir, Déu és màximament bo, però no evita que ens equivoquem, perquè l'ésser humà, de fet, s'equivoca. Parla també de la relació entre ment i cos. La ment és indivisible i el cos divisible, per tant, són del tot diferents, el dualisme. Les sensacions es transmeten a la ment a través d'una glàndula del cervell, recordeu? La glàndula pineal, que és en la qual es troba la comunicació de les substàncies. Diu, rebutjo la incertesa sobre el fet que no puc distingir entre somni i vigília. La memòria sí que pot unir les coses que ens passen a la vigília, però no els somnis. I, per tant, ja hem trobat una solució, no, a aquell dubte sobre la distinció, impossibilitat de distingir la realitat del somni i la realitat de l'estat de vigília. Puc lligar tots els esdeveniments de la vigília en un jo. És a dir, que jo puc relacionar clarament allò que estic fent quan estic despert i quan estic dormint clarament no hi ha aquesta coherència. La vida humana, però, s'equivoca en coses particulars i per això reconeixem la feblesa de la nostra naturalesa. Precisament acaba parlant de la feblesa de la nostra naturalesa, aquest límit de l'ésser humà. L'ésser humà de Descartes sembla un ésser humà molt poderós, però realment és un ésser humà molt fràgil. I això ho veiem clarament, no? És a dir, l'ésser humà reduït al jo, reduït al cogito ergo sum,
que marcarà clarament el paradigma de la consciència en la filosofia posterior.